A Vegas, Sant Jordi dura una setmana. Dimarts 23, parades de llibres i flors, representació de la llegenda i programació especial en directe de Ràdio Vegas al Passeig de l'Església. I a la tarda, hora del conte especial. Divendres 26, revetlla literària a la Ginesta, amb música, poesia, castells i molt més. Dissabte 27, a 11:45 del migdia, sardanes amb la Cobla Ciutat de Cornellà al Passeig de l'Església. I a la tarda coneixerem el cartell guanyador de la Festa Major d'enguany i acte poètico-musical Amor amb ulls de dona, amb la Coral Montau i la Font de Poemes. I acabem diumenge a 11:45 del migdia amb la Jornada Castellera per commemorar l'aniversari del bateig dels Encantats de Vegas. Viu Sant Jordi al costat de casa. Ajuntament de Vegas.